Tres mocions que s'han aprovat en el Senat, tres importants per a les comarques de Castelló i per a tot el País Valencià, a pesar de, els tres, haver votat en contra del Partit Socialista. Això és simptomàtic de per a què valen els polítics que estem en Madrid, no? És paradigmàtic que quan el partit del govern està governant, els seus parlamentaris, bé al Congrés, bé al Senat, automàticament se fiquen a la defensiva i quan presenten propostes en positiu per a no comprometre el seu govern, el que fan és directament votar en contra, com en aquest cas. Vam presentar una moció que era molt important per a que carreteres de l'Estat revertisquen als ajuntaments, se pague com se pagava abans del 2012, quan se destinaven com a mínim 300.000 euros per cada quilòmetre que se cedia, perquè l'Ajuntament poguera adaptar i ser vial a un vial urbà. Això afecta sobretot al Maestrat, això afecta a Benicarló, a Vinaròs i a aquests pobles que han aconseguit incorporar les 40 als municipis. Una moció exigint al govern una sèrie de mesures per a lluitar contra l'abandonament de les valls. Sabeu que és una plaga que està afectant greument als cítrics valencians. La proposta que vam aprovar amb la negativa del Partit Socialista va ser que s'autoritzi per part del Ministeri de manera sistemàtica la cria del parasitoide i la solta, que s'ajuda econòmicament als agricultors afectats per la plaga, i la tercera de les mocions també aprovada, que va ser esta setmana, ha sigut el nostre decàleg de mesures, de propostes per reivindicar el servei ferroviari, exigint la restitució de tot el servei ferroviari com a mínim anterior a l'estat d'alarma. Els usuaris no saben a qui reclamar quan hi ha algun tipus de problemes. Millorar una moció que va presentar el Partit Popular que parlava de les rodalies des de Castelló a Vinaròs i sobretot la gran incidència és la creació de Castelló com a un nucli de rodalies.